goigs del Mas Claret, els goigs dels màrtirs, ja els coneixeu. Doncs començarem cantant. Enamora el verge cor, vells i joves d'empenyora, i oferiu el preuator. Cel guanyeu amb l'observança, tot seguint el camí dret. Déu-nos fe i perseverança, dignes fills d'Anton Claret. Sou Maria la gauvança i el consol per al cor net. Déu sou filles d'esperança, dignes fills d'Anton Claret. En el dia arriba l'hora, l'arma oculta del botxí us espera camp enfora i el suplici posa fi. Preguem que el nostre record d'avui sigui un signe de la mort dels seus germans, que mai no els oblidarà. Quan mirem pels altres, mirem la lligència que ens beneficia a nosaltres. A vegades tendim a aplicar més la legalitat i la justícia de la llei en el seu reglament extern profund i dur. Per tota la comunitat cristiana i especialment els joves, que estiguem oberts a deixar-nos qüestionar per la paraula de Déu i tinguem el coratge de seguir Jesús allà on ens demani. Preguem al Senyor. La pau del Crist sigui amb tothom. Ens acompanyi pel camí. Senyor, que comparteixes el teu pa i el vi, amb els que tu coneixes i tens comandit. Nosaltres estimem aquell gest teu i el teu don. En tu trobem la vida, Jesucrist Senyor.